Anem a fer ara un control derivatiu. Bé, per fer això doncs anem a l'eina de configuració del nostre regulador i aquí en les estructures de control doncs, tenim seleccionada una integral, anem a escollir ara una derivativa. Mantenim, com he dit abans, el guany proporcional a 1, això és molt important, perquè tant l'acció integral com la derivativa s'executen sobre el producte del guany per l'error. Si el guany és 1, doncs el producte del guany per l'error coincideix amb l'error i a nosaltres el que ens interessa veure és com aquestes accions actuen sobre una senyal d'error, no una senyal d'error multiplicada per un guany diferent de 1. Bé, ja tenim aquí doncs, el nostre controlador integral i tenim un temps derivatiu de 10. Anem a fer que el temps de delay es redueixi, sigui com a 0,01, molt petit, d'acord? Perquè no afecti de forma significativa les senyals i així doncs, no ens permeti veure exactament quina és la funcionalitat i quina és la idea d'un controlador derivatiu. Bé, llavors carreguem això en el nostre PLC virtual. Ja està doncs, carregat i podem anar doncs, a l'eina de commissioning per poder observar les senyals. Vaig amagar una altra vegada la senyal del valor real perquè estem treballant només amb consignes en les quals estem entrant les nostres senyals de prova i el valor real el mantenim sempre a 0, de forma que així aconseguim que la consigna i l'error siguin la mateixa senyal. Per tant, observant la consigna és com si estiguéssim observant l'error. Molt bé, doncs anem a generar ara una senyal triangular. Aquesta senyal triangular la podem generar des d'aquí on tenim les dades, el bloc de dades on tenim les característiques, les variables característiques d'aquestes senyals per poder-les ficar en marxa i modifiquem l'operand donant-li valor 1, activant doncs, aquesta senyal. Estem treballant entre menys 100 i 100 i el període que hi ha entre un valor generat i el següent és de 10 mil·lisegons. Anem a observar doncs, la senyal, si s'està executant correctament. Això ho tanquem. La llegenda tampoc no ens farà falta. I arrenquem. Aquí ja veiem doncs, que la senyal de consigna està funcionant i a més tenim una variable manipulada diferent de 0. Anem a suavitzar aquest comportament perquè tal que el temps de mostreig doncs, no ens permeti visualitzar correctament les senyals de forma més agradable. No veiem la part negativa, per tant anem a canviar l'escala. Per tant, aquí posarem menys 100 i aquí menys 100 per veure doncs, el marge tant positiu com negatiu. Això que veiem aquí és la reacció d'un controlador integral a una senyal triangular. Això és perquè la integral d'una rampa és una paràbola. Això és proporcional a t i això és proporcional a t al quadrat. I a més s'observa com el punt d'inflexió coincideix just amb el canvi de pendent de la rampa, quan passa de positiu a negatiu, no? Que passem de convex a còncau. Pendent negativa genera una paràbola convexa i pendent positiva genera una paràbola còncava. Bé, això no és el que volíem veure en aquest vídeo, per tant el que farem ara és doncs, tornar aquí a la configuració i col·locar això de forma correcta. Inicialitzem a 0, canviem el controlador per un derivatiu, reduïm el temps de delay. El temps de delay és un temps que s'utilitza doncs, perquè les fluctuacions puntuals que no són significatives doncs, no es tinguin en compte amb aquest derivatiu. I aquí ja veiem com està reaccionant a la nostra senyal. I això és el que volíem veure. Anem a fer la finestra més petita per poder observar amb més detall el que està succeint. El que passa que, com que aquest temps derivatiu és molt llarg, doncs ens està saturant la senyal de forma contínua. Anem a fer temps derivatius més curts i així ens permetrà interpretar millor el comportament d'aquest controlador. Carreguem un segon.
i veiem ja que no s'atura la senyal, encara que degut al temps de mostreig i com estem generant la senyal, doncs no ens surt una senyal molt recta, que és el que seria ideal. Bé, ja s'ha generat un tram de senyal, per tant anem a parar-ho i anem a fer la finestra de forma que podem veure-ho millor. Tot i aquestes imperfeccions degudes a la forma de mostreig, doncs podem observar com la nostra senyal d'error és una rampa, de forma que cada 6, 2, 4, 6 segons, és el temps que dura aquesta rampa en créixer, doncs cada 6 segons canvia de pendent, de forma que quan tenim la pendent positiva ens està sortint una senyal derivativa que és constant, d'acord? És pendent, constant, obtenim senyal de sortida del derivatiu constant. I aquí, en aquest cas d'aquí, el que tenim és que la pendent és negativa i veiem doncs que la sortida és igual que la teníem quan la pendent era positiva, perquè la pendent en valor absolut és igual, el que passa que canvia el signe. En aquest cas tenim pendent positiva i tenim que la senyal de control en surt positiva, mentre que aquí la pendent és negativa i la senyal de control en surt negativa. Però el que és important veure és que com que tenim una pendent constant, la senyal de sortida és un valor constant. Per tant, pendent constant, sortida constant. Pendent constant, sortida constant. I el que ens diu si és positiu o negatiu seria doncs el signe de la pendent de la senyal. Bé, anem a veure doncs en valors absoluts què significa això d'aquí. Per poder veure valors el que farem és servir els cursors. Anem a agafar aquest cursor d'aquí i hem de recordar com es calcula la sortida a partir de la senyal d'error. El que hem de saber és que en un control derivatiu la sortida no és proporcional a l'error en valor absolut en l'instant en què es calcula, en l'instant actual, diguéssim, sinó que és proporcional a la pendent de l'error multiplicada per el temps derivatiu. Quina pendent tenim en el nostre senyal d'error? Doncs això ho podem calcular. La pendent que tenim és que passem de menys 100 a 100 anem a agafar els cursors temporals, passem de menys 100 a 100 en, veiem aquí, 6 segons. D'acord? 6-7 segons passem de menys 100 a 100. Per tant, la pendent que és? Hem crescut 200 en 6 segons i mig. D'acord? Per tant, hauríem de dividir aquest increment en la senyal per al temps. Seria 200 dividit entre 6,5. Això ens dona 30, d'acord? 30. Si mirem el que tenim aquí, això ens dona 40. Aquí i seria, doncs, aquí veiem els 30, d'acord? Per tant, observem doncs que aquesta pendent, que és de 200, dividit per 6,5, que és aquest interval de temps, i multiplicat per el temps derivatiu, que és de 1, ens dona la senyal de control, és a dir, la variable manipulada. D'acord? Per tant, hem d'interpretar el nostre senyal de sortida d'un proporcional a la pendent de l'error. Per què és important el derivatiu? Bé, perquè el que ens fa el derivatiu és mirar la tendència que té l'error i a partir d'aquesta tendència decideix si la sortida ha de ser més gran o més petita. Per tant, seria un regulador que està mirant
què és el que passarà en el futur, amb què hi ha errors, si l'evolució es manté com s'està comportant en aquest moment. I això ens ho diu la pendent de l'evolució de l'error. D'acord? Anem a canviar els valors, per exemple, anem a canviar el temps derivatiu i observem d'aquesta manera com se'ns modifica aquesta senyal. Per tant, el temps derivatiu el tenim aquí de 1, anem a posar-lo ara que sigui de 2 i carreguem, engeguem la nostra simulació gràfica i deixem que això evolucioni una mica per poder fer una lectura del que volem veure. Molt bé. Fem un stop aquí i ja podem veure el que està passant. Agafem els cursors de nou, veiem que estem passant de menys 100 a 100 en aquest interval de temps. Mesurem de forma més o menys precisa amb els cursors aquest interval de temps. Hem de recordar que sempre tindrem un error degut al temps de mostreig, però ens donarà una idea bastant ajustada del que està passant. Veiem que l'interval de temps és d'uns 6 segons i mig i la senyal de sortida aquí és de 60 i aquí és de menys 60. D'acord? Tenim menys 60 i 60. Com interpretem aquest valor? Bé, doncs el que hem de veure és que la senyal de sortida és proporcional a la pendent la podem calcular, anem a calcular-la de nou. La pendent ens diu que hem crescut de menys 100 a 100, 200, dividit entre aquest interval de temps. Aquest interval de temps és de 6,5. Perdó. 200 dividit entre 6,5. Això ens dona 30. Però aquest número l'hem de multiplicar per què? L'hem de multiplicar per el temps derivatiu, que és de 2 segons. Per tant, això multiplicat per 2 ens dona 60, que és justament aquest valor que veiem aquí. Aquí, com que la pendent és positiva, ens dona més 60. Aquí, com que la pendent és negativa, ens dona menys 60. Per tant, podem interpretar com es comporta amb aquesta senyal de test que li hem posat triangular en el nostre PID aquest regulador derivatiu.